Soc Hilari Gascó, d'una saga de gascons important i molt numerosa en diverses rames en el papal. Des de xicotet, des de 12 anys, som músic. Primer a la banda del poble i després, per circumstàncies d'aquestes estranyes que solen passar, pues aplega un moment en què en l'any 1999, i jo ja tenia una edat important, perquè ara tinc 85, per fi decidim, una colla d'amics que s'havien deixat la banda, a fer un sopar. I per què no raonem i parlem de música? I ja que tenim instruments, cada un, la majoria i això, per què no ens juntem en algun puesto i fem una miqueta de música per nosaltres, sense ànimo de fer una gran cosa? Anarem a l'Ajuntament i vos vareu deixar un lloc ahí en l'escola vella i efectivament en una aula vella pues ahí començarem a ensaiar i vam veure que allò funcionava i a més hi ha una cosa molt important des del principi, que és que som un grup d'amics, per això es posarem, quin nom es posem? Pues amics de la música, i portem un ritme de treball tan amigable que així ve qui vol i quan pot i quan vol, i no hi ha ningú problema, no hi ha ninguna disciplina estranya ni res, cada un ve quan té gana i es pot, no? I efectivament començarem a muntar en broma, quasi en broma, començarem a muntar un concert. Vàrem fer l'estreno d'aquest concert que no pensaven que podria així, però al final s'hi molt bé en la Biblioteca Municipal. Així n'aportem, aplegarem a anar al Palau de la Música, cosa impensable. Més recentment anarem al Palau de les Arts també. Això no és a soles vindre a tocar i ja està, és algo més, és cultivar l'amistat, és una espècie, com dic jo allí també, una espècie d'universitat popular, on hi ha un intercanvi d'idees, intercanvi d'esforços. Unes vegades un és protagonista i els altres l'acompanyem, altres vegades sí que era acompanyant, ara és protagonista i els altres l'acompanyem. Total, que portem una trajectòria dins de lo que tenim, de lo que som, molt important. Vàrem fer-la a les 7 de Bicet. Ara, recentment, el dia 18 de maig, com dia el 25 aniversari nostre, vàrem tocar el Fantasma de l'Òpera. Ara tenim en estudi fer en els mateixos grups, la mateixa orquestra, nosaltres mateixament, una sarsuela. Estem estudiant a veure de quina manera fem una sarsuela. El que ara a aquestes hores se'm faci aquest reconeixement, això és una alegria, és un goig tremendo, és molt gran això per nosaltres, molt important, impressionant, diria jo. És això, tindre en compte aquesta trajectòria i aquesta manera de fer música pel poble. Moltes gràcies a l'Ajuntament i a tots els que formeu part de l'Ajuntament, perquè veiem que es preocupeu de veritat per la cultura i perquè tot funciona bé. Això és impressionant, de veres.